Què tal, com esteu? Nosaltres tornem a estar aquí i aquesta setmana a l'Ui Tarragoní volem parlar de com afecta tota aquesta situació de pandèmia als joves. Nosaltres ho tenim tot a punt i vosaltres, comencem! Ser jove avui en dia és difícil i la pandèmia ho ha complicat tot encara més. Es parla molt dels joves, la seva responsabilitat o irresponsabilitat envers la situació i s'analitza tot allò que fan. I precisament avui nosaltres en volem parlar amb l'Enna Rius, psicòloga general, sanitària i neuropsicologia. No sé si ho han dit tot molt, eh? Molt bon dia, Enna. Bon dia. I també amb dues persones joves, aquí a la meva esquerra, Marc Pérez, molt bon dia. Bon dia. I una persona que no ens pot acompanyar als estudis per temes sanitaris, que és l'Andrea Giné. Molt bon dia, Andrea. Bon dia. Primer de tot, Marc i Andrea, com esteu vivint aquesta situació? Començarem per l'Andrea, que està més lluny. Doncs la veritat és que és una mica difícil. La veritat és que he de dir que tinc molta sort, ja que no tinc cap familiar que ha passat la malaltia, ni que està malament, ni s'ha hagut d'hospitalitzar, llavors això jo crec que és tenir molta sort. Però, clar, en termes socials, doncs, i acadèmics, complicat. Marc? Bueno, a la universitat, al final, es fa més complicat, els exàmens són més complicats, les classes online, al final, són molt diferents i l'ensenyament que reps no és el que pretens rebre ni pel que estàs pagant, realment. Però, bueno, i a nivell social també és un canvi molt radical d'estil de vida. Edna, no sé si això ens afecta a tots, però suposo que la gent jove afecta encara més tota aquesta situació de tancament, semitancament, ara obrim, ara tanquem... Sí que és veritat que és una situació molt incerta en general, no? I que, tal com dius, ens afecta a tots, però jo crec que hi ha dos col·lectius que en certa part són més vulnerables, que són per una part els joves, per l'edat en què els està agafant, i per l'altra gent, la gent gran, no? O sigui, els que són més grans. En aquest sentit, quan ets jove, és una època de molta sociabilització. Com pot afectar tota aquesta situació? Perquè les nostres relacions socials, si no s'han tallat gairebé al complet, sí que s'han tallat a un 90%. Sí que és veritat que el tema de les relacions socials, ja aquí sí, no? Anem a la gent més jove, ens pot afectar de maneres, doncs, a llarg termini, no? Si no fem una bona gestió, amb un nivell d'angoixa més alt, un estrès més alt, no? També hi ha molta gent que s'arriba inclús a sentir còmode dintre d'aquest aïllament i restringeix encara més tota aquesta part social. Llavors, justament en aquest sentit és molt important que intentem, dintre de les possibilitats, òbviament, dintre de les restriccions, però fomentar més videotrucades, no? Fomentar petites trobades amb totes les mesures de seguretat, però sí que no deixem de fer aquesta interacció. Andrea, tu ara aquesta interacció social com ho estàs gestionant? Doncs la veritat és que una mica malament, perquè les meves amigues també estudien a Barcelona i tot, i hem passat de veure'ns que nosaltres sempre, per compatibilitat d'horaris, sempre quedàvem per anar a sopar o per prendre alguna cosa després de sopar, ja que durant el dia cadascuna està fent una cosa diferent, doncs hem passat de veure'ns mínim 3 cops a la setmana a veure'ns un cop cada 15 dies. I creguis que no, també les amistats en aquesta època són importants, llavors et falta aquest pilar. Tu, Marc? Bueno, jo per la meva part... Les interaccions socials han quedat molt reduïdes, sobretot perquè es donaven bàsicament la nit i amb el toc de queda, etc., pues, no és possible. Però bueno, al final hem de recordar que és una situació temporal i que no durarà per sempre. No durarà per sempre, però ja portem gairebé un any, déu-n'hi-do, es diu ràpid. I parlàvem precisament aquesta setmana amb la Maria Concepció Torres, que és doctora en pedagogia, que ens deia això, l'escoltem. Jo que estic donant classes a la universitat, doncs no veus que alguns alumnes t'envien algunes consultes? Què dius, però ara com no podeu gestionar això? Si estéssim aquí no hi hauria cap problema, però ara qualsevol cosa amb ells els genera angoixa i aquesta angoixa la converteixen en un problema que es pot resoldre, segur, no? Però, clar, qualsevol cosa queden com a col·lapsats, no?, una mica. Marc, us està costant seguir les classes a la universitat, concentrar-vos a casa? Sí, al final a casa
No és el mateix que anar a la uni. Tu quan vas a la uni, estàs a una classe, és un espai que tens molt més assignat per atendre, fer apunts, etc. A casa, entre que has d'estar tancat en una habitació gairebé tot el dia, entre el període que són classes i el període que després has d'estudiar, i que no tens aquesta, al final no tens aquesta relació social que sí que tenies a les classes, sinó que només estàs pues, amb la teva família o els teus companys de pis. I després per la part d'exàmens també es fa més complicat pel simple fet de que, clar, els professors fan tot el possible perquè la gent no copiï i al final això es transporta en mesures que dificulten també com fer l'examen. Temps reduïts, exàmens que no pots tirar enrere d'una pregunta a una altra, etc. Andrea, tu també ho has notat, això? Sí, la veritat és que a casa et desconnectes molt. Tu no vols desconnectar, vols estar concentrada, però al final és molt difícil estar concentrada tota l'estona que estàs a casa. I més jo crec també perquè tu tens l'escola, bueno, la universitat, ja com el lloc on estudies i a casa el lloc on descanses. Llavors, quan has d'estar a la teva habitació estudiant, llavors, com que no diferències aquests dos espais i al final acabes amb un esgotament increïble. Això és un dels problemes. Per què ens passa diferenciar, per exemple, aquests dos espais que ara ho deia l'Andrea, que és molt interessant? Sí que és veritat que aquesta etapa, no, en general, a nivell d'estudis ens està afectant bastant. De fet, puc entendre també el que comenta la Concepció, perquè també estic com a professora a la universitat i sí que hi ha aquesta sensació general. Per què ens passa aquesta incapacitat, entre cometes, no? Per diferenciar? Doncs perquè tenim també molts més estímuls disponibles. És a dir, si nosaltres estem presencials a classe, és molt menys probable, no? Que estem consultant el mòbil cada 2x3, no tenim la televisió, no tenim el nostre aspecte, no? Així com més... L'ambient no està tan controlat. Quan nosaltres estem a casa, al final fem una mica el que volem, no? Encara que estem amb una videotrucada amb el professor, però l'atenció no és tan fàcil de mantenir. I suposo que l'atenció a través d'una pantalla també encara és més difícil, sí, no? Sí, sí, efectivament, no és fàcil. Aquesta problemàtica, perquè ara estem parlant amb gent que més o menys l'adolescència ja l'ha passat, per molt que ara els experts diuen que l'adolescència dura quasi fins als 25 o els 26 anys, l'adolescència ja l'ha passat, aquesta problemàtica s'accentua més encara entre els adolescents? Home, els adolescents sí que és veritat que, clar, a nivell ja parlem de maduresa, no? De poder fer aquesta reflexió i de poder, sobretot, controlar, no? Aquesta impulsivitat i tal, sí que és veritat que s'accentua una mica més aquest control, no? O sigui, sí. Però tampoc jo penso que no ho hem de lligar sempre a l'edat, perquè si no sempre queden com els joves, no? La part que no podem controlar, els dolents, i tampoc no és el cas, eh? Jo crec que va molt lligat també a l'experiència una mica i a la forma de ser de cadascú. Ara ho parlarem, això de l'edat, que també ho vull posar una mica sobre la taula, perquè precisament aquesta setmana sortien més notícies, si podem dir negativa, envers joves, amb els Mossos i tot això. Però jo vull fer-vos una altra pregunta, Andrea i Marc. Vosaltres teniu la sensació de que ha passat com un any i que aquest any s'ha perdut, Andrea? Jo la veritat és que una mica sí. Vaig arribar a Erasmus perquè vaig estar fent Erasmus i quan vaig arribar aquí va ser quan ens va agafar tot això i jo m'he adonat que ha passat un any i que no he fet res amb la meva vida. Llavors, bueno, sí, potser has fet algun plan a l'estiu, després has començat la universitat, però sincerament no m'ha donat la sensació de que ja ha passat un any. Tu, Marc? Una mica sí, perquè, bueno, al final és això, es fa tot molt més rutinari, al final és tots els dies estar tancat a casa i com que no hi ha aquesta sensació d'abans, jo per exemple vaig haver de cancel·lar un Erasmus que tenia per aquest any i bueno, perquè tinc més anys d'universitat, però n'hi ha altra gent que potser aquesta oportunitat l'ha perduda. Com podem lluitar contra aquesta sensació que per altra banda jo mateixa a vegades també tinc? I jo. És normal, no? O sigui, sí que és veritat que el primer pas és normalitzar, però com jo dic sempre, el normalitzar no vol dir acomodar-nos tampoc, no? O
O sigui, al final resignar-nos amb aquesta sensació. Sí que moltes vegades, el que dèiem, no? Aquestes restriccions ens empujen a reduir encara més, sí que, tot el nostre dia a dia, les nostres rutines, no? I crec que ara és un moment ideal per una mica reprendre tots aquells hobbies, esport, no? O sigui, rutines, però que vagin més enllà de l'estar en casa. O sigui, sí que, òbviament, sempre, no? Complint les mesures de seguretat, però jo crec que hem de començar a treballar amb activitat física, sobretot, que ens aporta, no? Molt benestar a nivell psicològic. La doctora Torres també ens feia una mica una petita reflexió, i era que arran de tota aquesta situació, que ja fa un any que dura, canviaran les relacions socials. No se sap ben bé com canviaran, però segurament canviaran, escoltem-la. Està afectant a les maneres, segurament, de veure el món, de construir coneixement, de com tu aprens, no?, d'aquest coneixement, perquè està canviant estructures, jo crec, neurològiques de les connexions, no?, que fan les nostres neurones, que quan tu fas alguna cosa presencial hi ha un tipus de connexió, i quan no és presencial, per tant, tu ho fas a través d'una màquina, les connexions que fa el nostre cervell és una altra. Clar, si això dura molt, pot ser que el nostre cervell s'adapti, no?, a conèixer, a aprendre, a treballar d'aquesta manera. Com ho veus, Anna? Creus que... com canviaran aquestes relacions socials? Crec que sí que poden canviar a certa part. Sí que és veritat que no m'atreveixo, no?, a dir de quina forma, però sí que poden tenir efectes a nivell cerebral. Hem de pensar que el nostre cervell al final està preparat per adaptar-se, no?, a situacions noves, i que en aquest sentit aquesta capacitat la tenim tots. I que sí que és veritat que si això, doncs, es perpetua molt amb el temps, no?, sentim que s'allarga molt, és possible que s'acabin fent aquests canvis a nivell neurològic, però que no seran negatius. Al contrari, o sigui, justament si es fan és per adaptar-nos a aquestes situacions. Marc, per exemple, tu, el primer dia que es pugui fer gairebé tot, que no tinguem restriccions, com creus que serà aquest primer dia? Perquè, clar, aquí també ens poden passar dues coses. La gent que li faci cert respecte sortir de casa i poder, per exemple, tornar a una discoteca com estàvem abans, allí un enganxat amb l'altre, o la gent que s'hi tiri de cap. Tu com creus que serà aquest primer dia? Bueno, jo crec que depèn molt de la persona. Evidentment, hi haurà gent que voldrà sortir de festa i, sí, passi el que passi, veiem que hi ha gent que això ho fa igualment. I d'altra gent que, evidentment, tindrà més... anirà com amb més precaució, per encara que et diguin que ja no hi ha perill, jo crec que t'acostumes una mica a aquesta situació de, bueno, anem en compte. Andrea, tu com el visualitzes aquest primer dia? Jo crec que la gent es llançarà al carrer. També és el mateix quan estàvem al confinament i ens van deixar sortir per horaris i tot això, però ens van deixar sortir, i jo me'n recordo que vaig sortir a córrer i estava jo al passeig que no cabia ni una ànima més. Llavors, jo crec que sí que hi haurà molta gent que es tirarà cap enrere, però la gent té moltes ganes de sortir, moltes ganes de socialitzar i aprofitar tot el temps que has perdut. Anna, aquests dos extrems els podem trobar, no? I tant que els podem trobar. O sigui, jo crec que és justament una mica, no?, el que passarà. Sí que hi haurà gent que és com un... ostres, no puc aguantar més, no? O sigui, he de sortir. I n'hi haurà altres que seran més prudents en aquest sentit, sí, però aquesta sensació també al final ens acaba afectant amb aquesta ansietat, no?, i amb aquesta por. Perquè, clar, suposo que tot aquest temps tancat... la gent gran tindrà conseqüències, però la gent jove també tindrà conseqüències psicològiques d'alguna manera, no? Sí, o sigui, sí que és veritat que el que dèiem, no? O sigui, al final una situació estressant com la que estem vivint a tots, no?, en general ens està afectant, però sí que la gent jove al final està en el moment d'explorar, no?, de viure experiències, i sí que són una mica, doncs, el que dèiem, un dels col·lectius que jo crec que més afecta a nivell ja de vida, no?, de sentir el que dèieu abans, de m'han robat aquest any, no? O sigui, no l'he pogut disfrutar o gaudir. Però sí que crec que bueno, la part bona de ser jove, no?, és que hi ha molt temps per davant de poder d'alguna manera, no?, recuperar tot això perdut, i que hem de buscar la manera que ens sigui més fàcil de portar. O sigui, que no ens centrem tant en tot el que estem perdent, que òbviament és molt, no?, i també us entenc perfectament, sinó que ens focalitzem una mica en va, i ara què puc fer, no?, amb què puc aprofitar el temps, i intentem fer una mica això. Abans tu has començat a explicar, moltes vegades s'està criminalitzant
tant, a la gent jove surten moltes notícies negatives. I la meva pregunta, Andrea, és si us heu sentit criminalitzat en algun moment. A l'estiu era si feien botellots, l'altre dia era un grup de joves que estaven enfrontant-se als Mossos d'Esquadra. Vosaltres us hi heu sentit? La veritat és que sí. Sí, sempre que parlen dels joves, que els joves ho estan fent malament, que tot això ha incrementat més pels joves i això, i jo penso que perquè un grupet de joves hagi fet això, no ens han de criminalitzar tots els joves en global, perquè la majoria ho estan fent bé. Llavors, jo m'he sentit com si, no, si ho estigués fent jo malament, quan en veritat jo estic seguint totes les restriccions i tot, llavors sí que m'he sentit una miqueta criminalitzada per certes persones que sí que ho han fet. Mm-hmm. Tu, Marc? Sí, jo també penso que sí, o sigui, sempre que es parla dels joves es parla d'irresponsabilitat, de molta gent trobant-se sense respectar les mesures de seguretat, que evidentment ho hi ha, o sigui, n'hi ha gent que fa aquestes coses, però també n'hi ha gent de més gran, 30, 40, 50 anys, que també ho fa i que no es fa com aquesta mena de criminalització i de dir que tots són uns irresponsables. Per què hi ha com aquesta tendència de responsabilitzar la gent més jove? Jo crec que també és per no, l'edat que estan vivint i el que s'associa. No? Moltes vegades, des del que dèiem, aquesta joventut s'associa a un menor grau de control d'impulsos, no? Un menor grau en general de reflexió, però és que és el que deia abans, o sigui, no va lligat. Hi pot haver una persona amb 40 anys que tingui menys control d'impulsos o que faci més aquestes conductes que no pas un jove. No va lligat a l'edat, jo crec. De fet, l'altre dia, ara que comentes això de no va lligat a l'edat, hi hagi un tuit al Twitter d'una persona que deia: i ara qui culpabilitzareu de tot això que els joves estem tancats a casa estudiant per la universitat? És que és això, no? O sigui, és aquest extrem que al final jo penso que és com sempre la sensació que hem de buscar un culpable, saps? I crec que no és tant això, sinó intentar buscar solucions. Per on creieu que passa el futur i com veieu que acabarà tot plegat, Andrea? Doncs jo espero que acabi aviat, que segurament estiguem un o dos anys més, però que a poc a poc anem cap a la normalitat i espero que se solucioni aviat. Marc, jo espero que un o dos anys més, no, si us plau, ho demano, però com creus que per on passa el futur? Bueno, jo crec que a mesura que vagi avançant la campanya de vacunació, a poc n'hi haurà mesures que es podran anar rebaixant, per dir-ho d'alguna forma, i que al final tornarem a la normalitat i bueno, es podran fer totes aquestes coses que durant aquest any no hem pogut fer. Edna, com en sortirem d'això? En sortirem que tots haurem d'anar a consultes de psicòlegs o ho podrem gestionar bé? Bueno, jo penso que sí que és veritat que hi haurà gent, no? Sobretot aquella gent que vegi doncs, que li està costant més del compte, no? Que sí que necessitarà potser d'almenys una ajudeta, no? Però que en general, si intentem fer el que dèiem, aquestes rutines, aquesta activitat física, cuidar-nos a nivell de salut, hobbies, jo crec que en podem sortir tots una mica reforçats, no? Resilients, que se li diu. Doncs esperem sortir-ne resilients. Moltes gràcies a l'Andrea Giné per atendre'ns aquest matí, també al Marc Pérez i també a la per venir fins aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Esperem en sortir-nos bé, resilients, i poder-ho explicar.